La participació d'equips catalans de la segona B, la segona ronda de la Copa del Rei, ha quedat partida. El Gavà jugarà contra l'Universitat de les Palmes. En canvi, el Sant Andreu va jugar dimecres passat al camp del Real Unión d'Irún. Els de Nacho González van encaixar una derrota per la mínima que ha posat punt final a la seva participació. El Real Unión s'ha convertit en una bèstia negra dels equips catalans a la Copa. L'any passat ja es va desfer de l'Hospitalet i dimecres va posar fi a l'aventura d'un Sant Andreu que anava de blau. Cap defensor andreuenc va saber recollir un refús del porter Gerardo i al final Goicoechea va establir amb contundència l'1-0 a l'estadi Umgral. El Sant Andreu, de fet, va patir de valent i sort va tenir d'arribar al descans només amb un gol en contra. En el segon temps, però, els de Nacho González van canviar de cara. Aquesta centrada de Pablo Sierra va estar a punt de significar el gol de l'empat que arribaria en aquest córner picat per Manolo Lanzarote. Difícil de veure en les imatges si es tracta o no d'un gol olímpic. El partit pintava bé per al Sant Andreu, que dominava, però a la fi va arribar en aquesta acció aïllada del minut 69. Amb un sol toc, la Reinzar es va quedar sol i va establir el 2-1 definitiu. Una altra copa, la de Catalunya, és ara el pròxim repte andreuenc.